Vols tenir un hort urbà al balcó i no saps per on començar? En aquest vídeo parlarem de què s'ha de tenir en compte a l'hora de planificar un nou hort urbà al balcó. I t'ensenyaré com ho he muntat jo aquí, al nou pis on m'he mudat. Què hem de tenir en compte? El més important és la llum. Si voleu plantar verdures, heu de tenir, com a mínim, unes 6 hores de sol directe. Tot i que una mica menys, doncs, podríeu provar alguna verdura de fulla, arrel i veure com us va. Per saber quantes hores de sol hi ha al vostre balcó, hi ha una tècnica infal·lible. Observar. Mires un matí a quina hora hi toca i per la tarda a quina hora hi deixa de tocar. Ben fàcil. La millor orientació és la de sud, sud-est, sud-oest. En el meu cas tinc 2 balcons, així que haig de mirar què hi va millor en cada espai. El següent que hem de tenir en compte al parlar d'un balcó és el vent, molt important. No poseu, sisplau, tot ple de plantes abans d'uns dies com a mínim. Primer heu de veure d'on venen els vents. En el meu cas, he vist que ve de llevant i de ponent, crec. I bastant forts, és a dir, que ho haig de protegir tot si no vull que em surtin volant els enciams. La solució? Unes canyes, que a la vegada em faran una mitja ombra que a ple estiu serà molt d'agrair. Si el sol dona directament al test, aquest es calenta massa i l'aigua s'evapora de seguida. Si en canvi aquest està una mica més protegidet, tapadet, segur que caldrà regar menys. Un truc per estalviar aigua. A més, amb aquesta mitja ombra podem posar-hi el planter, que com veieu el meu fa prou bona fila. Per últim, l'aigua. I direu, que t'has begut l'enteniment? Ai, no, espera, que aquesta broma ja la vaig fer. Aviam. Aquesta. Que estàs grillat o què? Doncs no, el que vull dir és l'aigua de la pluja. Sí, l'hem d'aprofitar al màxim. Ja us vaig ensenyar què feia el pis anterior. Doncs ara, la primera vegada que va ploure, vaig tornar a fer servir aquella tècnica. Observeu que de ben segur trobeu algun punt clau per recollir aigua més fàcilment. Al meu pis nou, mireu quin xorro que cau. Cau tanta aigua que no puc muntar un sistema que ho recolli sol, perquè inundaria el balcó i em fotríem fora del bloc. L'alternativa que he trobat és la següent. 2 canyes, noves escombraries i una mica de traça. Doncs bé, si em seguiu al canal, podreu anar veient com viuen les plantetes en aquest nou balcó. I si vosaltres també comenceu, recordeu, mireu el sol que us toca, vigileu amb el vent i mireu de recollir l'aigua de la pluja, que és la millor. I sobretot, que comenceu a gaudir de l'experiència. Apa, doncs, fins la propera!